la gent. Quants de vosaltres sortiu a córrer? Fa molta mandra, però si voleu gaudir d'una bona salut, heu de tenir força de voluntat i decidir que tal dia comenceu a córrer. Com l'autor d'aquest mem que ens diu "Today is the day I start running". Avui és el dia, aquí aniria la paraula that, que vol dir que, però en anglès, a nivell col·loquial sobretot, te la pots saltar. I a nivell no col·loquial també. Es considera gramaticalment correcte saltar-se-la. Començo a córrer. Podem dir running o podem dir jogging. El que no podem dir és footing. Footing en anglès no vol dir l'activitat de córrer. Footing vol dir en anglès els fonaments d'un edifici o un punt de recolzament. Avui és el dia que començo a córrer. Although with such a bad weather, I better stay home. Encara que amb aquest mal temps, millor em quedo a casa. Aquí tenim un altre runner. Runner no vol dir res més que corredor, com si en català no existís la paraula. Aquest ocell en català es diu corredor del desert. Com n'haurem de dir a partir d'ara? Runner del desert? I aquest amfibi, com l'haurem d'anomenar per aparentar estar al dia? Gripau runner? Aprendre anglès està molt bé, però no sempre és necessari barrejar les dues llengües. Per tant, aquí tenim un altre corredor que ens diu el següent. A real friend is someone you're meeting at 7 a.m. to go running and you don't need to send them a message at 6:45 telling them that you are not going. A real friend, un amic de debò. Someone, també podríem dir somebody. Representa que somebody és més col·loquial i someone més formal, però totes dues volen dir algú. You're i you are. És el mateix, amb contracció i sense contracció. El verb meet pot voler dir conèixer algú per primera vegada, trobar-se algú, quedar amb algú, en aquest cas, quedar. Them és un pronom que es fa servir en lloc de him or her, perquè és molt llarg dir him or her tota l'estona. I a més, avui en dia s'hi suma el fet que hi ha gent no binària. Així que quan ens referim indistintament a una persona, encara que sigui només una, podem fer servir them o they, com veurem després. És a dir, un amic de debò és aquell amb qui has quedat a les 7 del matí per anar a córrer i no necessites enviar-li un missatge a 3:15 dient-li que no hi aniràs. Because they are not going either, perquè ell o ella tampoc hi va. I Manlleu rima amb adeu perquè m'acomiado amb aquesta parida que vaig gravar a la capital del Ter. Plantació de blat de moro en una finca que es diu Mas Dolcet. Per què? Doncs perquè en anglès el blat de moro es diu sweet corn. Ja ho veieu, tot quadra.